es debatrà, no?, sobre les llengües minoritàries, sobre el seu paper, sobre com s'han de protegir, com s'han de lluitar... No. Això seria el que una mica vull proposar la contra, perquè quan vaig a molts congressos de llengües o esdeveniments més acadèmics o des del món de la política lingüística, de l'activisme més pur i dur, es debat. I aquí el que volem és parlar de tu a tu i posar-hi el cos també. És a dir, anar a un espai on sortir de lo mental, anar molt més a lo emocional i a les coses que a vegades, com que tenim una societat occidental molt d'hemisferi dret, no?, de racionalitat, de fer les coses amb la productivitat, enfocats a aconseguir resultats i molt de pressa i corrents, no ens donem aquest espai per fer-ho més, de baixar les emocions, no? Si ara paréssim i en comptes d'estar parlant aquí de manera per transmetre un missatge, tanquéssim els ulls i anéssim al cor, què passaria, no? Hi hauria moltes coses que descobriríem. Llavors la idea és aquesta, no és anar contra els altres esdeveniments, perquè ja hi són, però jo quan anava a aquells esdeveniments tenia la sensació que no podia arribar mai a tenir temps de qualitat per tenir converses fora dels actes. Hi havia un debat molt interessant, la llengua que hem de fer, això evidentment que ens interessa a tots i en volem parlar, però no hi havia un cap de setmana o hores dilatades sense un límit temporal per dir, i què passa si aquí ja no anem amb aquest buquet accelerat a l'estómac i ens donem un cap de setmana per viure-ho, surti el que surti. I clar, en molts esdeveniments també més formals no hi ha espai per poder expressar aquestes emocions de manera més crua, més com surten, perquè no se li dona espai, perquè la societat valora que tu tinguis una opinió encasellada i tinguis un judici, no?, i no puguis sortir d'aquí, però això és un corset a vegades i necessitem sortir d'això per ser més autèntics i per ser més vulnerables.